Aprenem més. Els canvis de la matèria. La matèria la podem trobar en estat líquid, sòlid i gasós. Com canvien els estats de la matèria? Quan augmentem o disminuïm la temperatura, l'estat de la matèria pot variar. El gelat està en estat sòlid, el batut en estat líquid i el vapor està en estat gasós. Si augmentem la temperatura, el sòlid canvia a estat líquid. Aquest procés l'anomenem fusió. El líquid, quan augmenta la temperatura, passa a estat gasós. Aquest procés s'anomena vaporització. Si disminueix la temperatura, l'estat gasós passa a l'estat líquid. Això és la condensació. Quan va disminuint la temperatura, l'estat líquid passa a l'estat sòlid amb la solidificació. Fixeu-vos en tots els canvis que es poden produir quan va variant la temperatura: fusió, vaporització, condensació i solidificació. Quan s'escalfa el líquid, es transforma en gas. El pas d'estat de líquid a gasós és la vaporització. Fixeu-vos en les partícules que componen la matèria. Amb l'escalfor, se separen més unes de les altres i poden moure's lliurement per l'espai. Ara taparem la cassola. Què creieu que passarà? El vapor es quedarà a la tapa. Quan destapem la tapa, el vapor es refreda i passa d'estat gasós a estat líquid. Aquest procés és la condensació. Quan disminuïm molt la temperatura d'un líquid, aquest passa a estat sòlid. Aquest procés és la solidificació. Fixeu-vos en les partícules de la matèria. Aquestes se situen unes molt a prop de les altres, reduint al màxim el seu moviment. Quan augmenta la temperatura, l'estat sòlid passa a l'estat líquid. Recordeu, aquest pas s'anomena fusió. Amb l'augment de la temperatura, comencen a separar-se les partícules que componen la matèria i aquestes poden moure's amb major facilitat. Ara ja coneixes els canvis de la matèria. Espero que et serveixi el vídeo. Ens veiem aviat!